He was born a little baby on the Appalachian Trail. At 6 months old, he'd done 3 months in jail. He robbed the bank in his diapers and his little bare baby feet. All he said was, folks, my name is Outlaw Pete. I'm Outlaw Pete, I'm Outlaw Pete. Can you hear me? At 25, a Mustang pony heated steel, and it rolled her round and round on heaven's wheel. Father Jesus, I'm an outlaw, killer, and a thief, and I slowed down only to sow my grief. I'm Outlaw Pete, I'm Outlaw Pete. Can you hear me? La presentació d'aquest entranyable personatge que és la Montse Costa. Encara ens recordem amb gran simpatia com el presentador del pregó de la Barrera, Festa Major, deia de la Montse: com es pot entendre el poble de l'Ametlla sense la Montse pel mig? Ella posseeix la facultat d'aparèixer per tot arreu sense cap motiu d'alarma ni amb cap pretensió de fer-se notar. La Montse va arribar a ser present a tots els actes programats en la darrera Festa Major. A més, si t'aixeques d'hora, ja la trobes marxant amb el grup 3 i més. Si arribes tard a casa i engegues la TV3, et trobes que el concurs que n'hi ha en aquell moment del públic assistent en trobem a la nostra inconfusible Montse de David. Malgrat tot aquest perilludeix, encara ella té temps per a preparar el muntatge d'aquesta exposició amb aquest to de sensibilitat que és el seu gran mèrit. Perquè a més ella es guanya les garrofes amb el seu treball de cada dia i a més és mare de família. Després d'aquest tarannà hem d'estimar la seva dedicació i l'amor que ella sent per al seu poble. Només resta dir que desitgem una llarga vida per a bé de tots els que estem al seu voltant. Mantén aquesta energia i salut per sempre. Gràcies. Jo venia de Barcelona una mica preocupat perquè feia il·lusió estar aquí a l'hora i sortir de Barcelona els divendres i no s'ha fet una vegada. I ha arribat bé, però feia il·lusió això, estar amb tu, felicitar-te, anava a dir animar-te, però penso que és millor que tu ens animis a tots nosaltres. Sí que voldria aprofitar perquè som un poble sa i un poble solidari, vull mostrar un condol i la nostra solidaritat amb la família de la gent del noi que Matateta, i també recordar que fa 22 anys ens va passar l'Hipercor i recordar les víctimes, i també un català universal que s'ha mort avui, que és el Vicenç Ferrer, que és una persona que s'ha dedicat tota la seva vida a això de ser més. Aprofitar l'ocasió i ara, després de parlar de mort, una mica parlar de vida, perquè la Montse i la seva exposició és vida, és força. Jo estic d'acord. L'Ametlla sense la Montse seria molt raro. Seria com una verbena sense coca o... No, molt bé, Montse. Jo t'admiro molt, t'estimo molt i crec que ets un referent per molta gent. Ets un artista. Sí, jo només volia dir que moltes gràcies per venir. I podria donar les gràcies personalment al meu fill, que m'ha ajudat moltíssim a fer aquesta exposició. Gràcies a tots.
There's a pillar in the temple where I carved your name. There's a soul sitting sad and blue. Now the remedies you've taken are